Gràcies al paper, l'home ha pogut fixar els fets històrics, ha pogut fixar els pensaments més íntims, els sentiments, però també va propiciar el desenvolupament de la ciència. Merveillers Inventions diu que és d'una gran utilitat a la vida, que fixa la memòria dels fets i immortalitza els homes. Vull dir, més bonic no pot ser. Aquí podien arribar veles de vaixell, xarxes de pescar, camises, llençols, tot tipus de roba i tot tipus de colors. Eren draps fets de fibres vegetals, com la fusta, tenen una matèria que és la cel·lulosa i és amb la cel·lulosa amb què es pot fer el paper. Aquí sempre diem que som un museu viu perquè no preservem tan sols objectes o béns mobles, màquines, sinó que la funció del museu és preservar l'ofici de paperer. En el mall el que es feia era deixar una superfície ben llisa a fi de poder fer lliscar la ploma. Aquí l'especialització és paper d'alta qualitat, d'escriptura, i per això agafa el renom de qualitat també Capellades. Capellades acaba sent sinònim de paper de qualitat. Aquí tenim els papers que són dels últims que hem fet. Sí, una filigrana. Ens veu encarregar, aquí hi ha la filigrana de Montserrat, que l'hem intentat fer el més fidedigna que la que teníeu. El meu avi tenia una fàbrica de paper, que era aquest molí de Cal Ferreres. Recordo que anava de petit a casa dels avis, m'ensenyaven com funcionaven les màquines i així és com em vaig introduir una mica en el món de paper. Era una feina totalment diferent de la que faig aquí i aquí és molt més creatiu tot. Paper amb llavors, paper amb cacau, paper amb flors, paper amb ginesta... Sí, fem molts tipus de papers. El futur de l'artesania jo crec que passa per una intersecció en no només l'habilitat i el coneixement tècnic, sinó també aquest creuament amb el disseny, que és fonamental, que li dona una altra dimensió. El repte era aconseguir que aquesta idea de fer paper de cacau no només es fes realitat, sinó que fos possible fer servir un tresor com aquest com a packaging. Cada una d'aquestes xocolatines no només són úniques en si mateixes, sinó que el paper que les embolica és únic, és diferent i visiblement diferent
l'un amb l'altre, no? I això ho converteix en un tresor, no? Aquest és 68%. Molt bo. A més, és molt interessant perquè és un enriquiment molt gran, perquè es planteja una creació d'un producte, però immediatament sorgeix a una innovació en els processos. És molt bonic perquè és un nou repte. Això et demanaven, que fessis una vaixella, evidentment, a un molí i paperer. Exacte, sí. Va ser el primer cop que fèiem una cosa tridimensional, no? Sí, sí. El plat ja t'invita a tocar-lo i a continuar llavors tocant la carta. Sí, era una seqüència que ja traslladava en un món molt íntim, no? Molt cuidat, molt natural. Aquí hi ha dos lectures, hi ha l'artesania, que és capaç de repetir-ho sempre igual, i això realment és de 10 punts i d'aplaudiment, i llavors, amb aquesta mateixa artesania, hi ha un esperit de recerca, de no fer sempre el mateix. No t'has de sentir mai lligat a una tradició. Tu aquesta tradició l'has de defensar, t'explica qui ets, d'on vens, precisament a Capellades explica tota aquesta força que va tenir aquesta indústria, l'estàs preservant, però alhora l'estàs fent caminar. I això és el que és més interessant, no?, per la humanitat. Mires cap aquí. Hem començat en tota la gamma de paper plantable, jardí plantable, paper germinat. És un altre ús que combina gastronomia botànica i paper. El paper fa de suport, s'humiteja i creix i després tu pots tallar i pots fer la teva pròpia collita. Uau! Carai! I voilà. Quina bellesa! Oh. Bonic, eh? Tu saps la responsabilitat que és per l'artista llavors fer alguna cosa important aquí sobre, després de la feinada que heu tingut vosaltres. L'artesà és un personatge clau en la creació. Seria com a l'ADN, el que manté la qualitat d'una espècie. I llavors les variacions, això, les sorpreses, és la creació. L'artesà sempre busca fer allò d'excel·lència. I és la seva neurosi, i la repetició i la repetició. A cada paper penses, aquest el faré millor, aquest no sé què, aquest té això. I un bon artesà ha de tenir habilitat. I també ha de tenir creativitat, perquè ha de ser capaç també de millorar el procés. Sí. Jo necessitava un paper més fort per aguantar també el relleu, la pressió. I a vegades no acabava de quadrar bé per això, per les barbes, però això també li dona aquesta imperfecció que a mi m'agrada tant, que busco tant. Clar, no hi ha cap fulla idèntica. Això ja d'entrada ja és emocionant. No? I a l'artesà el que li passa, clar, tu a l'artista tu escolleixis, tu saps el que vols, però l'artesà no sap a l'altre el que vol. I clar, hi ha imperfeccions que dius, me'l tirarà pel cap. Ja ho sé, perquè tu, clar, llavors la gran satisfacció diu, no, si a mi ja m'agrada, si ho saps. No, perdona, això és una joia. Això sobretot m'ho guardes, eh? Sí, sí. Jo primer pensava que el meu món d'art estava separat d'aquí i ara he vist que han confluït meravellosament perquè són vasos comunicants. El museu, si vol mantenir viva aquesta activitat i ser pioners i ser un punt de referència, hem d'anar evolucionant sense perdre la part essencial del que és el paper fet a mà, això mai. I jo crec que el fet de que vinguin artistes, que vinguin científics, que vinguin gent de restaurants o gent de fàbriques amb reptes, crea confluències i es crea diàlegs que són diferents. I quan és possible crear aquests diàlegs, que últimament hi ha molt més, per exemple ara en art i ciència o en art i música,
ajuden a sortir noves interpretacions i noves maneres de veure el món. El paper és natura, en el fons, perquè el que intervé en aquest paper nostre que fem són fibres naturals, fibres vegetals, i hi ha l'aigua. És un producte que pot ser tan primitiu, tan fet amb 4 elements, o pot ser portat fins a la més alta tecnologia avui dia. I és per això aquest recorregut de fa 2000 anys, és per això aquesta meravellosa invenció de l'home.